Hola, sóc la Laura Brugués i jo sempre mantinc el català, no canvio d'idioma. Per què? Sempre he viscut en un entorn català, la meva família és catalana i evidentment el català és la meva llengua materna, amb la que millor m'expresso i amb la que em sento amb més comoditat. Quan algú a Catalunya se'm dirigeix en castellà, no canvio d'idioma, perquè tampoc se'm fa estrany que algú parli en castellà i l'altra persona en català. Tothom pot parlar de la millor manera en què s'entengui i s'expressi possible. Ara bé, si algú acaba d'arribar a Catalunya i em diu que no m'entén en absolut en català, evidentment l'ajudaré perquè m'entengui, canviaré d'idioma i li traduiré en castellà, en anglès o amb el que faci falta. Però de fet em sembla la primera forma de respecte quan algú ve aquí a Catalunya dirigir-me jo en català perquè aquesta persona tingui l'oportunitat d'entendre el català i d'arribar a aprendre'l si vol. Tinc, per exemple, amics corresponsals periodistes que treballen aquí a Barcelona i que se'm queixen sovint que molta gent, al veure que són estrangers, se'ls dirigeix en castellà i a mi em demanen, sisplau, parla'ns en català, perquè així agafem l'accent català, entenem més bé l'idioma i ens animem també a poder parlar algun dia la vostra llengua. Per tant, us animo a que manteniu el català, que no canvieu d'idioma, perquè recordeu, jo sempre mantinc el català.